o de passar-t'ho bé, perquè al final jo el que volia fer un documental, no sé si sortirà perquè la veritat no tinc ni idea. I si voleu més idees de TDR us les donaré, però ara vull passar realment a un vídeo interessant. Doncs bé, és una data que m'he inventat jo mateix, bueno, no l'he inventat, existeix, bueno, existirà. És un propòsit, 9 de març del 2022. Ficarem damunt d'aquestes enciclopèdies o alguna cosa que tinc aquí. Estarà al revés, però bé, ens en recordarem que el 9 de març del 2022 passarà alguna cosa. Ha de ser el millor dia de la història aquest, vale? Ficaré això aquí i s'hauria d'aguantar, no? Vale. Això es quedarà aquí. En teoria no mouré fins al 9 de març del 2022 i teòricament serà el millor dia de la història. La vida és una locura. El 2019 érem feliços. El 2019 no sabia el que passaria després. Igual que tampoc sé ara. Però el 2019 tampoc. I sabeu què vaig fer? Vaig escriure això. 9 de març del 2022. Que és la data d'avui. Què és la data d'avui? Em preguntava, què estaria fent el Marc del 2022? Doncs mira, estic fent aquest vídeo. I sense tu, no hagués estat possible, Marc. Aquest serà el començament d'una meravellosa trajectòria que faré cada 3 anys. Sí, perquè ho acabo de decidir ara. Cada 3 anys anunciaré en un paper una data d'aquí 3 anys. Podria ser el 9 de març, podria ser, no ho sé. I faré un vídeo explicant com em va la vida. 3 anys enrere em preguntava, què farà el Marc? Què estudiarà? Estarà a la universitat, allò que és tan de grans. Estarà estudiant pel carnet de cotxe? Serà pilot d'avions? Qui sap? Doncs mira, el Marc està estudiant a la universitat educació primària. El Marc... Ui, estic tapant la data. El Marc... està fent vídeo, no està fent vídeos ja, però ha fet un vídeo. Al Marc... li agraden algunes coses. El Marc no sap ballar. Ui, això és el Marc. I em pregunto, el 9 de març havia de passar alguna cosa important? És això el que volia el Marc anterior?
Era un propòsit? Era un propòsit? Era un pronòstic? Que el 9 de març passaria alguna cosa? Qui sap? El que sí sé, que aquest 9 de març és millor gràcies al marc del 2019 de no sé quin dia. I sabeu per què és millor? Perquè porta records. Perquè porta experiència. Què seríem de nosaltres sense els records? Què seria de Messi si no se'n recordés del seu primer gol? De les sensacions, de la vida còsmica. El que vull dir, senyors i senyores, és que podem mirar cap a l'esquerra. Hi havia moltes coses enfocades. Podem mirar a la dreta. Hi havia moltes coses. Com per exemple aquells dofins, d'allà dalt. Enfocar els dofins de damunt. Tenim diferents maneres de veure's la vida. Diferents punts de vista. Amb distància, les coses es veuen diferents. Però els humans ho necessitem ara. Necessitem sensacions, coses que ens facin viure dia a dia. I per això, aquesta data m'ha fet viure avui. I vull que d'aquí 3 anys el Marc torni a viure. Perquè d'aquí 3 anys el Marc crec que haurà acabat la universitat. A veure en quins problemes es posa. Així que acompanya'm. Sí. Bueno, pots parar el vídeo, sí. I la data serà aquesta. Es veu el subratllador? Sí. 10. Ui, que se'm cau. Bueno, una mica... De... març a majúscula, que sí. Març. Per honorar el déu Marc. De... 2025. A què us sembla que queda molt per 2025? Doncs d'aquí 3 anys no us semblarà tant. Molta sort. I acompanyeu-me a penjar això. Sé que hi ha algunes dificultats visuals, però aquí fica 10 de març del 2025. No us estic enganyant. Si enfoca bé. No es veu, no? Bueno, fica 10 de març del 2025. I què vull fer jo aquest 10 de març de 2025? Doncs hauré de respondre les meves pròpies preguntes. I li vull preguntar. Marc del 2025, ets feliç? El Barça ha guanyat alguna Champions? Ja està. I aquestes... Ui, sí que estic despentinant. Ayúdame a pisar. Sí. I aquestes són unes preguntes que no només m'ho faig a mi, us ho faig a vosaltres. Sou feliços? El Barça ha guanyat alguna Champions? Per què? Per què? Us desitjo molta sort aquests 3 anys, que jo pugui fer el següent vídeo i que vosaltres el pugueu veure. Moltes gràcies. Moltes gràcies. De veritat.